Vale, el problema està en què encara no han de dir la puta porta i tinc 90 minuts ara mateix per estar esperant. Així bastant random, la veritat. Però bueno. Portava un abric enorme i molestava a saco per portar. I si me'l ficava, doncs és com si estigués al puto Sàhara. I també, Vic putada si es vol anar al lavabo. A la tele havien ficat la hípica i pensava que era una puta merda. Però les meves hores vaig estar mirant per allà. Havia de triar un menjar, tot em semblava una merda i a sobre, com que és l'aeroport, caríssim. Al final, trio ibèric més bri i aigua, tot per 11 euros. Un robo, però ja m'ho esperava, en aquest sentit, bastant bé. Ja està, bastant bo, i a sobre, podies carregar el mòbil al propi restaurant. Tota aquesta cua és el grup 2, que sóc jo, que estan fent cua allà, però no sé fins a quin punt jo hauria de fer cua o no. El grup 2 encara queda com una hora, però bueno, està en boarding el grup 1. Ni puta idea, jo estic aquí esperant com un subnormal i punto. Literalment, després d'aquest vídeo, just, i el grup 2 també vine a marcar. La tia que mirava el bitllet estava superamable amb els alemans del davant. I jo passo per allà i veu que sóc espanyol i es fica a borde. Que nice. Cosa bona, entrem en finger, que sempre està bé. Com que portava la motxilla a tope i l'anorac, i a sobre la motxilla s'ha de fotre a sota, doncs bàsicament no tenia puto espai a la cama. Sort que estava al lateral i podia treure la cama una mica perquè pugui oxigenar. A l'avió ens donen la vital informació que si cauen les mascaretes d'oxigen és important treure's la mascareta del coronavirus abans de ficar-se-la d'oxigen, si no, doncs molt malament. La senyora del meu costat era una true gamer que es va ficar a jugar al joc del dinosaure offline, vull dir, puta ama. Diuen pel megàfon que pel Covid hem de sortir de poc a poc i a l'aterrar que no ens aixequem. Bàsicament, quan aterrem tothom s'ha aixecat. Bueno, benvinguts a Portlandia. Cyberpunk 2077. Mascarilles en merda aquesta que no sé com es diu perquè ara mateix estic potxo. Bastant bonic l'aeroport. Bueno, ens ha donat un paper a l'avió que en teoria necessitàvem superurgent. De fet, jo el portava ja imprès d'abans. I és superurgent per entrar aquí, que ens demanaran quan entrem al país, no sé què. He sortit i és que ni m'han mirat. És que no he passat ni per el lloc on hauria d'haver passat per demanar-m'ho. Ara mateix estic cometent un atac terrorista. O és que diuen molt, però després fan poc. Compro un bitllet a Utrecht, però no tinc ni puta idea en quina via surt. Per sort, un tio de seguretat majo m'ajuda. Una vieja d'allà em comença a parlar-me en porreta, i jo no hi m'entero. Per sort, una porreta júnior li diu el que vol i em deixa a mi en pau. Estem aquí a la via de tren esperant. A veure què tal. No entenc res, porto aquí esperant en aquesta via com perfectament 15 minuts, no ha passat ni un tren, però ara, segons el que fica la puta pantalleta, han de passar 3 trens en menys de 2 minuts. Jo no entenc res, bueno. Espero que sigui veritat i vagi bé, perquè si no... bastant bonic. Tinc Utrecht Central, així que suposo que porta allà, però no tinc ni puta idea. Jo he entrat aquí i espero que em porti al meu lloc. Però bueno, ja veurem. Està guapo que fiquen les putes hores en què arribarà el tren a cada lloc. Això està guapo, tio. Ojalà ho fiquen un tren de Barcelona, tu. Bueno, ja he arribat, suposo. Bueno, suposo no, he arribat perquè la puta màquina ho ficava. Ja no sé un poll de... Bueno, ja ho veurem. Està bonita de collons, tu. El problema és que ara estic una mica perdut, però bueno. Està guapo as fuck, això. El magatzem de bicis, tu.
Jo hago una bici i a l'anar on vaig a dormir, bàsicament veig que la gent per allà va folladíssima i doncs, bàsicament que segurament en aquests 2-3 dies que estigui doncs, em mataré segur. Dia 2. Anem a Gouda. Arribem i el tren aspira bàsicament a la nostra puta cara, però per sort en 5 minuts sortia un altre. Arribem a Gouda i fa un molt bon dia. Això vol dir bàsicament un núvol de collons, però com a mínim plou poc. Visitem el centre, pillem un menjar típic raro d'allà i donem voltes. I bàsicament també anem pillant merdes gratis que donen a diferents llocs. Self-service de Sir Waffle. I entrem per aquí, pensem en el museu? Però no. Trobem diverses esglésies i museus que tampoc no maten, o sigui, la típica merda que està per allà. Però, en cas que volguéssim entrar, doncs costen 10 euros cada un, cosa que em sembla una puta barbaritat. Fins i tot la puta església costava 10 euros. I dius, senyor, sisplau. Després de visitar el centre vam anar al museu Cheese Experience, que també costava una pasta, però bueno, tenia bona pinta i podies catar el formatge, així que vam entrar i la veritat és que estava bastant bé. Mentre visitàvem el museu interactiu, un tio random apareix de la nada, perquè en teoria estàvem sols a la sala, i ens dona llet. Després aconseguim ser Cheese Masters i donem un parell de voltes més. Però al final tornem i ja descantem. Dia 3. Anem a visitar, bàsicament, el centre de Utrecht. Bàsicament, donar voltes pel canal, que estan tan guapos. Trobem un lloc ple de grafitis, el qual jo l'anomeno el lloc porreta. Anem a la catedral, la qual estava partida, perquè un tornado de fa no sé quants anys l'havia destrossat, i ara mateix era una plaça, i la torre, que costava un puto ull de la gana per entrar, estava full obres, així que vam decidir no entrar i sols mirar l'església, que aquest cop sí que era gratis, per sort. Però es veu que diumenge obrien a les 12:30, així que vam haver d'esperar donant més voltes pel centre. A les 12 teníem una reserva per visitar el Dom Under, que és bàsicament les ruïnes de sota l'església, que havien quedat destruïdíssimes i bàsicament hi havia unes runes romanes i diferents muralles i esglésies que havien en aquella zona. El guia era el seu primer cop i a sobre era viejo i no sabia molt anglès, així que a vegades se li oblidaven algunes paraules. A sobre hi havia com un PowerPoint amb diferents reconstruccions de la zona, que estava molt guai, però el tio, en comptes de donar el botó dret per passar la puta diapositiva, et donava a l'esquerra i tornava enrere. Llavors havia de venir un altre tio perquè li passés cap endavant. Però el tio era molt majo, per sort. Després de l'explicació ens van ficar un vídeo que bàsicament es veien les diferents edats de la ciutat. I era un mix entre estar tot currat i després ficar cromes tipus Mr. Jagger, en plan de foc supercutres, i tios pagant-se amb vestits romans que dius, bueno, senyor, l'has comprat aquí al Mercadona. Finalment vam baixar a la zona de sota on havíem d'anar com amb llanternes i la pròpia llanterna era l'audioguia, amb el que tu senyalaves, en plan, il·luminaves i senyalaves i això et feia que poguessis rebre l'explicació. I tot i que la ruïna no era res de l'altre món, el fet de fer-ho així estava bastant guapo. Al sortir per fi vam poder anar a l'església, que ja estava oberta. Després vam anar a un súper per comprar menjar per anar al jardí botànic, però l'arribar estava tancat i vam anar a un parc del costat, que no estava mal. Després vam tornar i vam veure a caseta la conferència de mods de Skyrim, on vam fer un walkthrough to guapo del Beyond Skyrim. Dia 4. Vam anar a l'estació per últim cop i ens vam despedir i vaig pillar el tren que va a Eindhoven. En el tren hi havia la pantalla jodida i m'he de canviar de vagó. Després arribo un altre on vull veure com anem pel viatge, però la pantalla ha decidit ficar pessebres de merda. Tenen 3.000 IQ i per anar a Eindhoven cal tren i bus. Però la gràcia és que pots comprar el pack directament junt. Arribo a Eindhoven Central i per tant m'he d'anar al bus. El veig a Easy i l'agafo. Fico la targeta i em surt en vermell, com si no fos vàlida. I el tio de l'una em diu, bueno, ok, i entro jo i esperant que tot estigui bé.
just després d'això sona una alarma superforta i surt un missatge raro al meu mòbil. Jo pensant que pues, aquí estava la tercera puta guerra mundial. Però la gent veig que suda d'això i dic, bueno, pues val. Al final només era un missatge de seguretat, no sé molt bé, la veritat. Arribo a l'aeroport i just a l'entrada em trobo un tio que literalment és Black Alien 2. Després veig que el meu vol s'ha retrasat uns 50 minuts. És un aeroport petit i no hi ha ningú. Em fan passar seguretat, però s'ha de ficar quasi en tipus. La tia em diu que em fiqui la caputxa, no sé per què. Tot i això, em fan el caché o el seu company, mentre es foten a riure com unes desgraciades. Em sento atacat personalment. Vull dinar alguna cosa, però tot és caríssim. Intentaré, no sé si menjar alguna cosa per 2 euros i aguantar fins a Barcelona. Al final, després de 30 minuts mirant la puta millor opció, soc menys rata i pido un croissant amb jambó i formatge i suc de taronja per 7 euros. Bastant bo. Per entrar a l'avió ens miren al boarding pass i ens deixen passar. Però en comptes d'anar directament a entrar a l'avió ens deixen fora amb un puto fred impressionant. Però com que semblava que en poc embarcaríem, jo dic, no em penso fotre l'anorac. Error. Mentre l'espera de 10.000 milions d'hores, un tio random, amb cara de yonqui que flipes, em comença a parlar en porreta. Jo somric i assenteixo. Porto esperant tanta estona morint-me de fred que crec que ficar-me l'anorac és rendir-me. Sí, sóc imbècil i per culpa d'això pillaré una hipotèrmia. Just a l'entrada a l'avió veig que bàsicament el yonqui que m'havia començat a parlar va a primera classe, el xaval. Estic a la finestra. Nice. Un cop l'avió sobrevolant a Barcelona es queda de puta mare per poder fer unes fotos brutals de Barcelona.